Bon dia. Bon dia a tots. Anem a començar aquest plenari extraordinari amb un sol punt de sobre del dia, que és el següent. Interposició del recurs de cassació contra la sentència 529/2016 de data d'11 d'octubre de 2016, procediment extraordinari 36/2008 de la Sala Contenciosos Administratius del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, que desestima els recursos d'apel·lació interposat contra la sentència 83/2016 dictada pel jutjat del Contenciós Administratiu número 2 relatiu al recurs del Contenciós Administratiu interposat per el Partit Socialista de Mallorca, Entesa Nacionalista, i pel Grup d'Ornitologia i Defensa de la Naturalesa contra els acords del Pla de l'Ajuntament de Muro, dades 10 de gener i 13 de març de 2008, que atorgaven el permís d'instal·lació i d'activitat de camp de golf i la llicència d'obres de construcció respectivament. El secretari m'ho llegeix la comissió. La Comissió Informativa d'Administració i Personal de dia 23 de novembre, amb 3 vots a favor, 2 vots en contra i 2 abstencions, va informar favorablement la interposició de recurs de cassació contra la sentència. Vull llegir aquests informes. Tenim en primer lloc l'informe que emet el senyor Joan Torres i Coromines a requeriment de l'Ajuntament de Muro en relació a la sentència 529/2016 de data 11 d'octubre de 2016 dictada per la Sala del Contenciós del Tribunal Superior de Justícia en el rotllo d'apel·lació 190/2016, que desestima el recurs d'apel·lació interposat per l'Ajuntament de Muro contra la sentència 83/2016 de data 18 de febrer de 2016 dictada pel jutjat del Contenciós número 2 de Palma de Mallorca, en el recurs 36/2008 que va estimar el recurs interposat pel Partit Socialista de Mallorca i el Grup d'Ornitologia i Defensa de la Naturalesa contra els acords de l'Ajuntament de Muro de data 10 de gener de 2008 i 13 de març de 2008, que concedien respectivament el permís d'instal·lació per l'activitat de camp de golf i la llicència d'obres per la construcció del mateix a la finca Son Bosc. En quant al contingut de la sentència, el fonament de dret segon de la sentència acerca de la congruencia omisiva de la sentencia apelada determina que se puede coincidir con la apelante en que parte de la argumentación expresada en la sentencia y consistente en la remisión a la sentencia de esta sala de 8 de octubre de 2015 nos sirve plenamente para abordar el núcleo de la cuestión litigiosa porque versa sobre punto controvertido distinto, pero sí es útil para explicar los antecedentes fàcticos i normatives del litigi. Per tant, coincideix en l'apel·lant de que part de l'argumentació de la sentència no serveix plenament per abordar el nucli de la qüestió. No obstant, continua dient que en el fonament jurídic tercer de la sentència apel·lada es dona una completa justificació del criteri pel qual s'estima el recurs i transcriu la següent part del fonament de dret tercer. El hecho de que se iniciase el expediente en fecha 29 de septiembre de 1998 y se obtuviese la declaración de interés general conforme a la legislación vigente en ese momento no determina en absoluto que tal norma se perpetúe hasta la culminación de todos los trámites, dado que la declaración de interés general es un procedimiento autónomo e independiente al de la obtención de la licencia, sujeto a diferentes trámites i que se resolve per una administració distinta. Però aquest fonament de dret tercer, la sentència del Tribunal Superior no el transcriu sencer, és a dir, no transcriu el paràgraf anterior en el que consta que el jutge arriba a la conclusió que era d'aplicació la llei 6/99 segons el seu entendre i sense cap mena de motivació jurídica, el qual transcrivim. En cuanto a la cuestión normativa, planteado el debate entre la aplicación de la normativa vigente en el momento de iniciarse el expediente Ley 6/97 o la posterior Ley 6/99, entiende este juzgador que debe estarse a esta última. En efecto, el hecho de que se iniciase con suspensivos en el fonament de dret tercer sobre normativa aplicable a la declaración
de interés general y normativa aplicable a la concesión de negación de las licencias, en aquest fonament de dret determina la sentència que la llei 699 de directrius d'ordenació territorial sí estava en vigor quan es va resoldre expressament la sol·licitud de les llicències en 2008 i també estaria en vigor quan l'Ajuntament tingués que resoldre en termini si s'interpretés que el termini que tenia per resoldre és de 4 mesos des de la hipotètica data que podria haver-se sol·licitat la llicència, comptant aquest termini des del dia 2 d'abril del 99. En aquest cas es dicta la declaració d'interès general el 22 de desembre de 2006, amb l'aplicació de la normativa vigent a data 2 d'abril de 1997, i a partir de l'esmentada declaració d'interès general s'ha de continuar en la tramitació de les corresponents llicències segons el que disposava l'article 37.4 de la llei 6/97 vigent a l'esmentada data. La sentència per determinar que la normativa d'aplicació de les llicències a la llei 699 parteix d'una hipotètica data de sol·licitud, en aquest cas des del dia 2 d'abril del 99, que és la data anterior a la publicació de la llei 6/99. Sí estaba en vigor cuando se resolvió expresamente la solicitud de licencias y también estaría en vigor cuando el ayuntamiento tuviese que resolver en plazo. Si se interpretase que el plazo que tenía para resolver 4 meses contase desde la hipotética fecha en que podría haberse solicitado la licencia de haber actuado la administración conforme a derecho, es decir, contando el indicado plazo, en el mejor de los casos desde el 2 de abril de 1999. El que determinava la sentència de 21 de gener de 2003 és que s'havia de dictar la declaració d'interès general amb la normativa vigent a data 2 d'abril de 1997, retraient les actuacions al temps d'emetre's nou informe tècnic per la Comissió Insular d'Urbanisme adaptat a la legislació aplicable 6/97. Però en aquest cas, si la declaració d'interès general es dicta el 22 de desembre de 2006 per la construcció del camp de golf, com es pot fixar la data en la qual s'haguessin pogut presentar la sol·licitud de llicència amb aquesta atemporalitat de les resolucions? Si fem hipòtesi, en aquest cas l'expedient va entrar a la Comissió Insular d'Urbanisme en data 10 de desembre del 98. Si s'havia de resoldre en 3 mesos, segons l'establert de l'article 37.3 de la llei 6/97, a partir del dia 11 de març del 99 es podia haver sol·licitat la llicència i resoldre abans del 18 d'abril. En el mateix fonament de dret tercer determina que no se puede entender que la declaración de interés general sea una fase del mismo procedimiento de concesión de licencia municipal, en los casos en los que ésta sea necesaria, pues el procedimiento de concesión de licencia se inició con su solicitud acompañada del correspondiente proyecto en las condiciones que fijaba el artículo 6 de la Ley de Disciplina Urbanística. Por el contrario, para la obtención de previa declaración de interés general no es necesaria la presentación del proyecto, era suficiente con la presentación de un anteproyecto, de modo que no puede pretenderse que la verificación de la legalidad de los usos que se ha de realizar en el procedimiento previo de la declaración supla o vincule a la que luego ha de realizar en fase de concesión de licencia, pues de otro modo no sería necesaria ulterior solicitud de licencia ni procedimiento para su concesión de negación. Així, quan es tracta de llicència en sòl rústic, la tramitació d'aquesta s'ha d'iniciar en la sol·licitud i obtenció de la declaració d'interès general per poder desenvolupar l'activitat. Per tant, sí que es podria entendre que és una fase prèvia del procediment, en contra del que diu la sentència, que determina que la declaració d'interès general no és una fase del procediment de concessió de llicència perquè per la seva tramitació es necessita presentar un avantprojecte i per la llicència un projecte, quan és evident que l'avantprojecte és una fase prèvia per arribar al projecte. En aquest cas, tampoc es pretén que la verificació de la legalitat dels usos que s'ha de realitzar en el procediment previ de declaració supleix o vinculi el que s'ha de fer en la fase de concessió de llicència, tal com diu la sentència, ja que en la llicència es verificaran altres paràmetres urbanístics, però partint de l'ús autoritzat prèviament. Tampoc analitza la sentència el fet que la declaració d'interès general està vigent durant 6 mesos dins del qual s'ha de presentar la corresponent llicència, per evitar així la caducitat de la declaració d'interès general, que en aquest cas tampoc es va fer.
A final del fonament de dret tercer diu la sentència que de seguir-se la tesis dels apel·lants de que es tracta d'un procediment únic, la normativa aplicable seria la vigent el temps de resoldre d'intermini i que en el millor dels casos, partint de la sol·licitud de la llicència de 4 d'abril de 99, la resolució hauria de dictar-se en data 4 d'agost de 1999, quan estava en vigor la llei de les directrius d'ordenació territorial. Però com hem comentat anteriorment, en l'apartat segon, la pròpia sentència parla d'una hipotètica data, tenint en compte la atemporalitat de la declaració d'interès general atorgada a l'any 2006. Pot ser que la sentència determini que en el millor del cas s'hauria de partir de la sol·licitud de llicència en data 4 d'abril de 1999, perquè l'informe tècnic que per part del Servei Tècnic de la Comissió Insular d'Urbanisme va ser emès en data 30 d'abril de 1999. Quant als recursos de la sentència, la sentència determina que contra aquesta sentència es podrà preparar recurs de cassació durant la sala del Tribunal Superior de Justícia en el termini de 30 dies des de la notificació i per al Tribunal Suprem si el recurs pretén fonamentar-se en infracció de normes de dret estatal o de la Unió Europea i per a la secció de cassació de la sala del contenciós administratiu del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears si el recurs pretén fonamentar-se en infracció de normes emanades de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Per tant, després de l'entrada en vigor de la Llei Orgànica 7/2015 de 21 de juliol, que a través de la disposició final tercera modifica la Llei 29/98, reguladora de la jurisdicció del contenciós administratiu, s'estableix una única modalitat del recurs de cassació, en què la impugnació de les resolucions recorregudes només poden emparar-se en infracció de normes de dret estatal o de la Unió Europea o emanades de la comunitat autònoma. El legislador només ha dedicat 2 paràgrafs a l'article 86 a aquesta modalitat de recurs de cassació per infracció de normes emanades de la comunitat autònoma, regulant el següent. Cuando el recurso se fundare en infracción de normas emanadas de la comunidad autónoma, será competente una sección de la Sala de lo Contencioso Administrativo que tenga su sede en el Tribunal Superior de Justicia, compuesta por el presidente de dicha sala, que la presidirá por el presidente o presidentes de las demás salas de lo contencioso administrativo y, en su caso, de las secciones de los mismos, en número no superior a 2, y por los magistrados de la referida sala o salas que fueran necesarios para completar un total de 5 miembros. Si la sala o salas de lo contencioso administrativo tuviesen más de una sección, la Sala del Gobierno del Tribunal Superior de Justicia establecerá para cada año judicial el turno con arreglo al cual los presidentes de sección ocuparán los puestos de la regulada en este apartado. También lo establecerá entre todos los magistrados que presten servicio en la sala o salas. L'escassíssima regulació obligarà a aplicar analògicament els preceptes relatius a la cassació davant el Tribunal Suprem, i la lògica imposa que la clau d'aquest recurs de cassació autonòmic també serà l'interès cassacional per formar jurisprudència. Tampoc es tracta d'un recurs devolutiu que s'hagués de tramitar davant el Tribunal Suprem, sinó que es tramita davant el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears i la sentència serà dictada pel propi Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears. Per tant, les normes invocades han de ser autonòmiques i la jurisprudència ha de ser l'emanada de l'òrgan competent per interpretar el dret de la comunitat autònoma i la fonamentació de l'interès cassacional ha d'estar vinculada a aquestes mateixes normes autonòmiques. En aquest cas seria difícil trobar una sentència amb el mateix supòsit, ja que inclús la sentència dictada en apel·lació, quan analitza la sentència de 14 de març del 89 confirmada per sentència de 5 de febrer de 1991 del Tribunal Suprem, determina que respon a un supòsit diferent al que ens ocupa, perquè no es tractaria d'un eventual canvi normatiu aprovat el que va motivar la denegació de la llicència posterior, tenint la declaració prèvia d'interès general. També és evident que no existeix una norma que reguli expressament la vinculació dels 2 expedients, declaració d'interès general i sol·licitud de llicència, ja que al segon se li hagi d'aplicar la mateixa normativa que va servir per la declaració d'interès general quan ha entrat en vigor una normativa diferent.
No obstant, hem de tenir present que la sentència d'apel·lació és incongruent, no ajustada a dret i considerem també anticonstitucional, ja que vulnera obertament un dels principis bàsics de l'ordenament jurídic, la no retroactivitat de les lleis. Artículo 9.3. La Constitución garantiza el principio de legalidad, la jerarquía normativa, la publicidad de las normas, la irretroactividad de las disposiciones sancionadoras no favorables o restrictivas de derechos individuales, la seguridad jurídica, la responsabilidad y la interdicción de la arbitrariedad de los poderes públicos. Per l'anterior, entenem que s'hauria de defensar la legalitat dels acords municipals, totes i les dificultats que suposa el cas, pel que no poden assegurar l'èxit del recurs. Llavors tenim informe de secretaria relatiu a la sentència 529/2016 de data 11 d'octubre de 2016 de la Sala del Contenciós Administratiu del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears. Vist l'informe de l'assessor jurídic Joan Torres i Coromines de data 21 de novembre de 2016 relatiu a la sentència 529/2016 dictada en apel·lació contra la sentència número 83/2016 del Jutjat del Contenciós Administratiu número 2 de Palma. Informe que és assumit en la seva integritat pel que subscriu el present, tot i que no s'ha trobat una sentència que abordi un cas similar, de com afecta un canvi normatiu o un acte declaratiu de l'interès general en el moment de concessió de permís d'instal·lació d'una activitat o de concessió de llicència d'obres, i que per tant es pugui utilitzar com a argumentació, i que també és evident que no hi ha una norma de dret positiu que vinculi expressament els expedients de declaració d'interès general i de concessió de permís d'instal·lació i de llicència d'obres. Entenent que l'article 9.3 de la Constitució espanyola garanteix el principi de legalitat, la jerarquia normativa, la publicitat de les normes, la irretroactivitat de les normes sancionadores no favorables o restrictives de drets individuals, la seguretat jurídica, la responsabilitat i la interdicció de l'arbitrarietat dels poders públics, considerant que la sentència d'apel·lació és incongruent i que vulnera els principis bàsics de l'ordenament jurídic tal com la irretroactivitat de les normes o la seguretat jurídica estableix l'esmentat article 9.3 de la Constitució, entenent que és un dret i a la vegada obligació de la corporació la defensa de la legalitat dels seus actes administratius i que no es pot renunciar a la seva defensa baix el pretest del cost que pugui suposar aquesta defensa. El que subscriu informa favorablement la interposició de recurs de cassació contra la referida sentència 529/2016 en defensa de la legalitat dels acords municipals. Molt bé, sisplau. Nosaltres, per part nostra, volem dir que aquí hi ha dues coses distintes. Una és el que s'entén com a acte administratiu que se va fer l'any 2008, vull dir, entenem que quan va venir a plenari la llicència venia això, vull dir, atorgar una llicència urbanística i de fet, si no s'hagués atorgat, se podia haver entès que regidors podien estar prevaricats per no seguir la tramitació de la llicència. I el cas que venim aquí a abordar avui és un segon recurs damunt una sentència que hi ha hagut desfavorable a el que és la llicència d'Escandaló. A partir d'aquí, crec que avui no és el debat de si golf sí o golf no, ja que va quedar palès en el seu moment, l'any 2008, i particularment el projecte a mi m'agrada. S'utilitzava en aigües terciaris, de depuradora, això estava previst, l'entorn no era més adequat. El projecte jo no ho veia negatiu a dins del poble, a més d'allargar temporades turístiques i poder donar lloc de feina. A partir d'aquí, el que estem discutint avui és si se torna a decretar l'Ajuntament i nosaltres tenim clar que interès damunt d'Escandaló, vull dir que no n'hi tenim ni un. De fet, ja vam dir fa uns mesos que pensàvem que era en els hotelers els que havien de recórrer més i nosaltres acatar la decisió que acabi sent. Vull dir, si la llicència acabés estant ben donada, l'Ajuntament l'hauria donada i si no està ben donada,
el que s'hauria de preveure en els pressuposts de 2017. Llavors nosaltres ja vàrem participar o vàrem fer propostes d'aquesta elaboració dels pressupostos del 2017, no sé si la resta dels grups de l'oposició ho van fer així o no. Nosaltres vam manifestar quines coses s'haurien de posar en els pressupostos del 2017 i pensam que si hauria d'afegir una més en aquestes que no es van fer, que seria consignar aquests 400.000 euros que l'Ajuntament va cobrar de llicència per si la sentència tingués desfavorable poder retornar els dobbers a l'empresa promotora del Canadà. Això és el nostre punt de vista. Margalida. Nosaltres sí que esperàvem que arribés una altra vegada que l'equip de govern voldria continuar amb aquest tema, nosaltres pensem que això encara promoure més consciències. Avui en dia la història de Mura, com ja vam dir, no seria la mateixa. En aquell moment segurament hi hauria un equip de govern d'esquerres, en tot de dreta, ja que en aquell moment van perdre la valoria per coherència. Érem aliats en sentit Unió Mallorquina, sentit Unió Mallorquina se va voler desmarcar i voler continuar amb el projecte. Per tant, nosaltres per coherència decidírem deixar de poder governar durant el referent que quedava. Per tant, nosaltres ens agradaria sempre que en aquell moment, no sé si se va demanar o si es cost, perquè sabia que això ens costaria molt a tot el poble de Mura, el fet de continuar amb aquest tema. Llavors, si en aquell moment se va dir, se va demanar si es pagaria de la butxaca dels que estaven governant. I els governants ja continuam, encara els cots aniran en aquest sentit, o si haurà de ser el poble, si realment després s'haurà de fer càrrec de tot això. Després també, Jo només volia afegir o criticar de part de l'equip de govern no sé si existeix cada tipus de vinculació de l'equip de govern i aquesta empresa de llicència, però jo estrany que anant dues vegades de setmana per allò contra la paret, una tercera vegada anau de la mateixa mà i no teniu la valentia d'anar a una altra empresa a veure quin assessorament vos pot fer. Previsiblement quan neix no vos dir si no t'hi podrà dir que sí, no vos dirà que no. En el final, què passarà? Quan es treballarà una altra tipus de paret, els perjudicats serà el poble de Mura i aquesta empresa es haurà cobrat els seus honoraris. Fora és estrany que un equip de govern que defensa el poble de Mura i els pressuposts i els dobbers dels murers el manco no s'hagi gastat una mica d'aquests dobbers amb un altre assessor. Vol dir, criticar no s'avançar en vinculació, però és molt estrany que aquesta caparrudosa d'anar a la mateixa empresa ja volen veure l'estrellat dues vegades. Contestant a la seva pregunta, que jo sàpiga no hi ha cap tipus de vinculació entre cap membre de l'equip de govern i aquest equip de Vicès, que no és ni siquiera de Mallorca. Supos que en el seu moment, quan se va triar, hi hauria les seves raons, jo no estaré dins l'equip de govern, en la qual no t'ho puc dir. I respecte a si ara hi hauria un equip de govern o un altre, Margalida, l'equip de govern que ara ve d'unes eleccions, de dues eleccions, i ha estat el que ha determinat el poble. El que passava l'any 2008, evidentment va ser el que va passar, i les diferències que hi va haver en aquell moment entre l'equip de govern van ser les que hi va haver, evidentment provocades una part important per aquest camp de gol, però les diferències no duren 10 anys. Evidentment, l'equip de govern no, en aquest cas no és operatiu. Defensarà diferents informes que ha fet aquest equip d'abogats, tot i que, com diu els informes, no és gens fàcil. Ara, entenem, i com molt bé ha dit el secretari, que la concessió de llicència d'obres i d'activitat està ajustada a dret en aquell moment, així ho havien fet els informes, i així l'entenen tant la secretaria, que és l'òrgan màxim de l'Ajuntament en quant a informes, i la resta d'informes de l'Ajuntament. Per tal, nosaltres tindrem vot favorable respecte a aquest informe i respecte en el recurs de cassació que ens presenten. Jaume? I ara que vaig escriure les conclusions. No, com s'hagués estat el seu que hagués començat tu, com a membre de l'equip de govern, això val que tu fareu una posició. A veure, vist que m'ho ha donat la
quan els camps de golf són bosc. Evidentment, la nostra conclusió és que és evident que els camps de golf són bosc, que de golf passat és impossible. Avui aquí som perquè es volen gastar més d'ordres públics per defensar una llicència mal donada per un camp de golf impossible. Som aquí per tapar la vergonya d'un governants que ho són gràcies a haver donat malament aquesta llicència. Repetim, el mateix que he dit mateix. Som aquí perquè no varen fer cas d'un informe sortit d'un tècnic d'aquest ajuntament ara fa 8 anys. Som aquí per fer cas d'un informe fet per una empresa privada i secundat per un sol tècnic de l'Ajuntament. Som aquí com un quixots contra molins gegants per evitar fer front als quasi 500.000 euros que ens costarà la broma 8 anys després. Voleu justificar que donàveu la llicència ben donada i no voleu admetre que us vareu equivocar, que es va confondre l'interès general amb l'interès particular. El golf va néixer mort, és un camp de golf impulsat a contratemps i contra lleis. Va intentar burlar la llei de l'Ardor, impulsada pel govern del PP, amb la petició d'interès general demanat el dia abans de publicar l'Ardor i un mes i mig de les eleccions. Des del principi ens recorda la manera de fer política d'un temps, en què es feien les lleis a mida dels poderosos. La llicència no s'havia d'haver presentat, l'interès general no s'hauria d'haver demanat. De fet, és un poc absurd voler creure que l'empresa promotora no sabés que s'estaven elaborant les dos i que aquestes afectarien la possible construcció d'un golf de vora del mar i al costat d'un parc natural. Això es pot corroborar en la declaració que va fer d'interès autonòmic per part del govern Mates tan lligats en determinats interessos econòmics d'aquest poble. A més, el bessó de la qüestió és que no hi ha cap llei ni disposició que lligui l'interès general en la concessió de la llicència. Per tant, ni positivament ni negativament. Per tant, són procediments diferents. Per tant, la llicència es resol en base a la normativa vigent, sense extemporalitat. No hi ha retroactivitat de la llei. Quan la llicència es va donar, en vigor hi havia les dues. Per així de senzill. I ara què defensam? Actes administratius, polítics o actes personals? Perquè si defensam els actes administratius, encara és hora que el secretari ens havia valorat l'informe del TAC oficial d'aquest Ajuntament. En canvi, subscrivim informes privats que s'han demostrat triplement incorrectes per dir que es podia fer la concessió de llicència, mirant d'aprofitar forant negres i per recursos perduts davant del Tribunal Superior de Justícia. Les lleis normalment es fan per millorar la vida de les persones, la convivència, la sostenibilitat i el respecte a l'entorn. 17 anys després de voler impulsar un camp de golf s'ha demostrat que era absolutament inviable, tant en termes ecològics com de sostenibilitat. Muros tan sequera i, a més, aquest estiu hi ha hagut una sèrie d'abocaments fecals molt il·lustratius en el si de Son Bosc, cosa que fa claríssim, com ja dèiem abans, que era impossible que s'arregaren d'aigües terciàries. El recurs és molt dèbil. Demana que es recorri també per vergonya pròpia, un parell de citacions. Si fem hipòtesi, senyor Batlle, era impossible arribar a temps per poder fer un camp de golf irresponsable de Son Bosc. S'ha volgut forçar la llei per colar un atemptat ecològic que de retorn va canviar el valor polític d'aquest Ajuntament. En el millor dels casos, pot ser en remeti l'atorgament de la llicència 4 d'abril del 99 i acaba en un premonitori. No podem assegurar l'èxit del recurs. Aquest informe per primera vegada admet que potser estaven equivocats. És molt fort quan ja duim dues sentències que han deixat molt clar que els informes favorables estaven equivocats i encara insistiu en l'error. L'equip de govern no se pot seguir excusant amb més informes per seguir endavant amb el darrer recurs de cassació. Per això us advertim que voler seguir endavant és ja una clara mostra d'irresponsabilitat política, que ja no se pot excusar en uns informes que tothom ja sap que són equivocats. Per tant, si seguiu endavant i persistiu en l'error, tot i saber que aneu equivocats, us demanarem responsabilitats personals als regidors que hi voteu a favor. Ja no teniu cap excusa. Després de la claríssima i contundent darrera sentència que ha posat a parir els informes favorables, ja no hi ha excusa. Sabeu que 3 dels 5 jutges que han de resoldre el recurs són els mateixos que van dictar la sentència. Seguir pelant és una responsabilitat. Els regidors de Més per Muro demanarà que els regidors que donen suport a aquest recurs facin front a les despeses d'aquest judici a nivell personal
perquè és un clar malbaratament de recursos públics per despesa absolutament errònia. Sí. Te recordaré, Jaume, que dia 26 de novembre de l'any 98 l'acord del ple de l'Ajuntament de Muro per unanimitat va ser amb informe favorable demanar la declaració d'interès general per aquest camp de golf. Potser ara hi estem tots en contra, potser hi ha unes lleis que prohibiran aquest camp de golf, no se llicència, unes lleis dictades a posterioritat, i evidentment el que se tracta és de defensar els interessos de l'Ajuntament. Aquí n'hi ha que parell que defensar l'Ajuntament, però defensar amb altres, que són els que han posat el ple. I aquest dobbers que costarà l'Ajuntament, potser el haurien de demanar les diferents associacions que van posar el ple. Però aquí l'Ajuntament, per unanimitat, i d'aquí no sé si n'hi havia cap, varen demanar l'interès general per aquest camp de golf. Potser va néixer mort i atemporal i que havia de gastar. Remetré les paraules que ha dit en Rafael. Aquest camp de golf havia de regar amb aigua depurada per la depuradora. Impossible. Bé, el projecte ho deixava ben clar. I ha deixat ben clar aquest estiu que era impossible. I aquest estiu ens ha quedat clar com mantenen la depuradora de Playa de Muro, com està la depuradora de Muro, com està Son Bosch 3 o 4 mesos després de tenir un vessament, no sé si has anat cap dia, però el camp de golf, o el que hauria de ser el camp de golf de Son Bosch està infectat de brutó de la depuradora, que no va arribar a la depuradora, en la qual aquí defensam molt un terrenos i avui no estem per defensar, estem per determinar si recorrim en aquesta sentència desfavorable que hi ha contra l'Ajuntament de Muro o no. El camp de golf possiblement ja no el discuteix ningú perquè les normes que s'han fet posteriorment deixin molt difícil o impossible fer aquest camp de golf. El que sí discutim, intentar determinar si la llicència era ajustada de dret o no. I l'Ajuntament de Muro, com bé diu l'informe de secretaria, diu considerant que la sentència d'apel·lació és incongruent i vulnera els principis bàsics de l'ordenament jurídic, tals com la irretroactivitat de les normes, la seguretat jurídica, estableix a l'article 9.3 de la Constitució, entenent que és un dret i a la vegada una obligació la corporació o la defensa de la legalitat dels seus actes administratius, no es pot renunciar a la seva defensa baix el pretest del cost que pugui suposar aquesta defensa. Entonces, és que governant haurien de tenir el sentit de la responsabilitat i donar suport en aquests informes que fan com a tècnics en el màxim grau, en la màxima graduació a l'Ajuntament de Muro. Nosaltres li donen suport. Deixes contestar? Sí, ja. No deixes aquest informe del secretari, un segon. Pensava el que no? Sí, ho tenc, no ho tinc aquí. Aquí el secretari diu que aquest informe que ha fet l'assessor jurídic Joan Torres i Coromines, que ve d'una empresa privada a la qual pagam, i aquesta empresa és evident que vol recórrer perquè vol cobrar, és evident. El secretari diu que assumeix en la seva integritat aquest informe. No valora res més el secretari, simplement es treu 4 paraules d'aquest informe i donant validesa a un recurs per una empresa privada. Per una empresa privada, que és Fornets. I ja pot donar voltes, pot donar voltes. Per què no val aquest? No val perquè ja n'ha fet 2 i cada vegada m'han parlat un cop en el morro. I en repetit 3, no 3. Després, vull dir una altra cosa. El que ha dit abans de l'interès general que van sol·licitar, són Bosch, vull recordar, que està vinculat dins d'Espanya natural. I d'una manera, així com la tarda de màgica, se va treure d'Espanya natural per la coma de Castilla i León. I ara surten les coses. Després, aquí hi havia l'informe del màxim òrgan competent en urbanisme i se va obviar. El va obviar. L'Ajuntament, i trobant el va obviar, no. El Parlament el va obviar. No el van deixar entrar. Que resulta que 8 anys després dona tota la raó en aquest informe. Cosa que el teníem nosaltres. En tot això, ens haurà gastat una barbaritat de dobbers de la gent del poble de Muro. O sigui, del poble de Muro que paga per fer front a una muralla d'una empresa privada del poble de Muro. I
tant que va de d'això. Quan hem dit aquí que el principi que se va fer en temps d'en Jaume Mates, molt lligat aquí, val a recordar una cosa, com a mera anècdota. En els 6 dies abans del 2007, dins el desembre de 2006, s'aprova la llicència d'interès general. Automàticament, dia 1 de gener, la meitat real, dona d'en Jaume Mates comença a fer feina o comença a cobrar, perquè està dit que no va fer feina en el Valparense. Això és una de les coses més que dona I l'interès general, qui és que ho va obligar? No ho saps? No saps que l'interès general ho va obligar una sentència? I? Que també, que hi ha influència per un jutge. No, perquè no m'entès una cosa no lliga l'altra. Que una ordre no dona validesa a l'altra. La llicència d'instal·lació ni la llicència... Però tu ara t'acabes de mencionar que l'interès general pareix que el van donar en Jaume Mates, en Maite Areal i no sé qui més. I el va donar... Jo m'he dit que val, ja, l'interès general, senyor Balda, el jutge va dir que s'havien de resoldre i va resoldre el Consell, no va resoldre el jutge que s'havia de donar l'interès general. Si te llegeixes bé la sentència, diu el Consell ha de tornar a valorar això. El jutge no va donar cap interès general. I jo, senyor secretari, m'agradaria fer una pregunta, que és quants d'informes i què ens ha costat aquest camp de golf? Quants d'informes pensar que volen fer aquest camp de golf s'han fet i què ens han costat? Bueno, ho cercarem, jo no Sí, tinc però per contestar. i perquè ja duim gastats 40, 50 o 60.000 euros fàcilment amb recursos que justificaven un camp de golf per interessos privats i particulars. Sí. Bueno, nosaltres, la postura d'ESPI, en aquest cas, després d'haver-ho analitzat i en conseqüència el que havíem fet durant aquestes curtes de legislatura, tipus que l'opinió segueix seguint que les circumstàncies han canviat i que per nosaltres és un tema sobrevengut. I que com a tema sobrevengut que és, aquí se poden demanar responsabilitats, tothom està en el seu dret de demanar responsabilitats a tothom, però amb unes fites ben clares, és a dir, s'ha de saber molt clar que és el que jo genero, és que el procediment genera moltes de dubtes des del moment en què les mateixes persones que han jutjat han de seguir jutjant. La qual cosa, a vegades, això dona a pensar que la gent no se pot defensar independentment, que no se pot recurrir lloc més, la gent que està formant el Suprem ha de jutjar una part de la sala. Per tant, ens trobam en que la nostra opinió és que recurriment no supoñirà res perquè serà la mateixa sentència. Per tant, jo vull justificar l'extensió per part del PI, que no té res que veure amb el meu, cosa que potser en Rafael jo crec que també podem estar o no a favor del camp de golf, o no hi podem estar, però que això ens du a pensar que la justícia en el final està administrada per homes i que a vegades les connotacions polítiques poden derivar en una cosa o no s'ha mirat al principi, com deia, a l'anterior curs que jo vaig apoyar el recurs davant del Tribunal Suprem era per defensar els interessos de l'Ajuntament i seguim pensant que l'Ajuntament s'ha de defensar per damunt de tot, a pesar de les decisions que se prenguin en un moment determinat, que això són decisions polítiques. Per tant, el grup d'ESPI s'estendrà a presentar recurs davant el Tribunal mitjançant el procediment de cassació. Vol dir que dubtes de jutges. Dubtes nunca. Puc dubtar. Bueno, nosaltres trobem que sempre que hi hagi els informes d'estat íntim que hi ha una petita possibilitat, entonces sempre que hi ha una petita possibilitat de defensar els interessos de l'Ajuntament i no ho donen ja tot. Crec que en el públic podem utilitzar i
s'obvia, que és la responsabilitat. Si en el final aquesta llicència estigués ben donada als d'altres estaments, com per exemple els que han fet que després no se pugui executar el camp de vot, i si ara queda amb aquesta sentència, l'Ajuntament haurà d'assumir una responsabilitat en la qual, des del punt de vista econòmic, evidentment, l'Ajuntament no té por, és que té l'obligació de recurrir en aquesta sentència. Vinga, doncs, dit tot, anem a votar. Vots a favor de la interposició d'aquest recurs de cassació? 5 a favor, Vots en contra? 4 en contra. Abstencions? 6. Ah, 6 a favor. Sí. 6 a favor, 4 en contra Abstencions? i 3 abstencions, sí. Bon dia a tots, espero que s'ha acabat.